diuen Casimir Romero i Garcia. Soc de Terrateig i mon pare era el Casimiro, el margenaor, ma mare era Fina, la del tio Fernando. Quan tenia 7 o 8 anys, veia pel poble un home anomenat Janet que estava prim i es veia malaltós. I li vaig preguntar a ma mare què li passava. Diu, Casimiret, diu, aquest home ha estat en Àfrica com a soldat després de l'any 40 i va vindre així de malament. El meu pare em va dir que el meu tio el van enviar als camps de treball, que deien que era el servei militar, el van enviar, van dir que era a Barcelona, però de Barcelona el van enviar al Marroc, a un camp de càstig, i quan va venir malalt, que era pell i os, i mentalment els nervis alterats, estava molt malament. La seva família parla d'una persona flaca, desconeguda, una persona amb uns nervis a flor de pell, i el primer que fa Janet és anar parlant amb la família de la nòvia i dir-los, mire, jo, conforme estic, no puc portar una família avant. Val més que la seva filla i jo ens ho deixem. Ell va venir tan malament que després, com el meu pare es va casar, i vaig néixer jo, perquè el meu avi em coneixés, i van aprofitar l'ocasió que vingués el meu avi amb el meu tio, en Janet, a Barcelona, i el van portar a l'hospital, a neurologia, que el visités els metges d'allà, a veure si tenia arreglo, a veure aquest estat nerviós que estava sempre, aquest neguit que tenia, i allà van dir que no tenia arreglo, que no es curaria mai i que havia de fer una vida tranquil·la, que no ho posessin nerviós i que el millor era això, que vingués aquí al poble i que fes el seu aire. Seixanta anys després, fa uns mesos, vaig decidir investigar en els arxius de l'Ajuntament, en els arxius militars, què havia sigut d'esta persona. Janet Montagut Todolí va néixer el 12 de juny de 1915. Son pare era batista, son pare era llaurador, més que llaurador perquè no tenia quasi terra, era jornaler. I sa mare s'ocupava de l'horta, de la verema, de desmuntar, després d'ajudar el seu home en l'agricultura, i també les feines de casa. Havien de fer el foc per guisar, havien de llevar, de portar la roba al llevaor. En aquella època Terrateig tenia quasi 500 habitants i la riquesa estava molt mal repartida. Entre la família Dura, que tenien l'alcoholera del Morqui, el baró de Terrateig i el senyor de Montitxelvo, pràcticament copaven la vida econòmica i política de Terrateig. Janet Montagut Todolí va néixer l'any 15, però 5 anys abans de néixer va hi haver una epidèmia molt forta, una crisi agrícola de les més fortes que ha patit el camp valencià, que és la plaga de la filoxera. La filoxera era un bitxet que s'instal·lava en les arrels del cep, xuplava la saba i en un any estrossava totes les vinyes. Terrateig vivia de les vinyes. Aleshores, tota la producció de vi, la de pansa i la d'alcohol de l'alcoholera del Morquí, pràcticament van arribar a zero. La crisi va ser tan forta que 1 de cada 3 homes terrateigins, 1 de cada 3 va haver d'emigrar. Els punts d'emigració van ser principalment Argentina, Barcelona i França. La família Montagut Todolí va emigrar a França. Des de la crisi de la filoxera l'any 10
fins al 1917, això 7 anys, la família va aguantar com va poder. Però ja quan el xiquet tenia 2 anys, van decidir marxar a França. A França ja n'hi havia famílies de Terrateig. Estaven els Balbastre, els Vidal, el Bataller, els Gosalvo, i aquestes persones van fer, com si diguem, de punt d'avançada, i ja ells van anar en faena. Van anar en faena agrícola, treballant les vinyes, que Batista ja sabia treballar la vinya. S'instal·len en Sant Jan de Barro, al costat d'Embres, en la regió de les Corberes, entre Narbona i Perpinyà. I ja Joanet va creixent i quan arriba als 4 anys ja entra en l'escola pública francesa. Segons gent del poble que estava allà, diuen que era curiós, era intel·ligent, prou bon matemàtic i li anava molt bé el càlcul. En l'escola va estar dels 4 als 11 anys. Allí l'escola era en francès i va aprendre a llegir i a escriure i a parlar en francès. I també va mantindre el valencià en els seus pares i en els xiquets de fills espanyols que hi havia en Sant Jan. Ja dels 4 als 11 anys, als 11 anys, els pares ja decideixen tornar-se'n a Terrateig. En Terrateig ja s'han replantat les vinyes, ja n'hi ha més faena, i se'n tornen a Terrateig. Quan arriba als 11 anys està en edat d'anar a escola, i torna a l'escola de Terrateig, i a les vesprades el mestre li dona classes particulars de castellà. I altra volta, testimonis del poble diuen que continua sent un bon matemàtic i calcula molt bé. Des dels 14 anys que és d'escola fins a l'allistament que era als 21 anys, va fent jornals, baixa inclús a la Safor a fer jornals al taronger, que la taronja començava altres prou, i ja als 19 anys fa nòvia també. 5 anys abans del 36 es va proclamar la Segona República, el 14 d'abril de 1931. La Segona República va ser rebuda amb molta alegria, sobretot per la gent pobra i per la gent emigrant. En les Corberes, en Embres, en Sant Jan, els emigrants de Terrateig van cosir una bandera tricolor, i van fer una festa. I sobretot l'alegria va ser no només pels emigrants de França, sinó també pels de Barcelona o pels d'Argentina. La proclamació de la Segona República en abril del 31 va suposar a la vegada un ampli ventall d'esperances, de moltes esperances distintes, d'una cultura europea i cosmopolita sense la censura de l'Església Catòlica, de la recuperació de les cultures no castellanes, de la recuperació també de la llibertat i de les llibertats públiques i també, sobretot i especialment, un ampli ventall d'esperances de llibertats públiques i de llibertats privades. Al mateix temps, aquestes esperances van tindre la seva contraposició per una sèrie de sectors, no sempre de la burgesia, sinó també de les classes mitjanes, inclús de part de la classe obrera catòlica, per a intentar que aquestes reformes no tiraren endavant. Menys o menys tota l'època de la República és aquesta dicotomia entre esperances i la contraposició d'intentar frenar aquest ampli ventall de reformes. Crec que és un període a la vegada tràgic i a la vegada apassionant, un període d'esperances i d'esperances frustrades, i sobretot perquè crec que és un període molt important per a intentar formar una ciutadania cívica ara a principis del segle XXI, a través de lo que va ser la memòria democràtica d'aquell període. La República només va durar 5 anys. No va donar temps a desenvolupar les seues idees, els seus projectes. El 18 de juliol del 36, l'exèrcit africanista, dirigit per el general Franco,
pega un cop d'estat, és una sedició i provoquen una guerra. Se va intentar un cop d'estat il·legítim, jurídica i èticament, contra un govern legítim i democràtic, com era el govern del Front Popular. Aquest cop d'estat que estava ja preparant-se des de la mateixa nit de les eleccions de febrer i va afinar a esclatar entre el 17 i el 18 de juliol del 36, el que pretenia principalment era frenar tot el procés de reformes i frenar tot el procés de democratització. No obstant, com una part de l'exèrcit, una part de la Guàrdia Civil, una part de les forces de seguretat i, en bona mesura, la classe obrera d'esquerres i la burguesia progressista van aturar el cop d'estat en bona part del territori de l'estat espanyol i aquest cop d'estat fracassat va portar endavant després una guerra civil. Però sense aquest cop d'estat, segurament, en tota seguretat, no hagués existit cap mena de conflicte civil com va ser del 36 al 39. Janet, com que està en la part republicana, té que anar a l'exèrcit republicà. I als 21 anys l'allisten. I a partir d'ahir l'enviaran al front. Joan el tallen, o sigui, el medixen i el pesen a l'Ajuntament i fan una descripció de com és, no? Diuen, pelo castaño, cejas al pelo, ojos negros, nariz afilada, barba poco poblada, boca grande, color bueno, frente despejada i aire marcial. Tallen també a 8 companys seus, són 9 quintos en aquest moment, i és una cosa molt curiosa, havien nascut 8 xiquets en Terrateig l'any 15, però el 36 en l'allistament només ne queden 5. 4 no van arribar als 21 anys. Després ja va ser enviat a Alzira i d'Alzira al front, i com que Janet sabia llegir i escriure, va ser enviat a la 114 Brigada Mixta de Transmissions, a fer la feina de telegrafista, i allà està 3 anys. En acabar la guerra, se'n torna al poble, es presenta ja a l'Ajuntament feixista, consta com a presentat, i es queda en el poble 6 mesos fins que en el gener del 40 el tornen a cridar a l'Ajuntament. El franquisme va tindre 2 vessants per a tractar, i ho va aconseguir, per això va durar quasi 40 anys, per a tractar de dominar la societat espanyola després de la Guerra Civil. Un va ser el castig social i polític i un altre el control social, i els dos van sempre de la mà. Parlem d'afusellaments, parlem de presó, parlem de consells de guerra, parlem de responsabilitats polítiques, parlem també de diferents jurisdiccions i altres lleis i altres disposicions legals que són menys conegudes, com per exemple l'obligació de repetir el servei militar a tots els jóvens que van anar allistats a l'Exèrcit Popular de la República. En aquesta dinàmica de lo que va ser la repressió franquista n'hi ha un assumpte molt important que són els avals, els certificats de bona conducta que expedia el cap de falange, l'alcalde, el retor o qualsevol persona addicta o representant de règim franquista als pobres. Estos avals són molt importants per entendre el que va ser la repressió franquista, tant per a la qüestió de que els avals introduïa encara més força la repressió i moltes vegades aquests avals podien reduir la repressió.
La qüestió dels avals és molt important perquè una mateixa persona podia avalar a una altra o podia acabar no avalant a una altra per raons ideològiques, familiars, econòmiques o personals. I els avals també representava el tornar a tindre el poder a la comunitat rural que havien perdut durant la República, tant el poder municipal com el poder eclesiàstic, com en aquest moment del franquisme, el que és el nou poder, que és Falange. Persones que abans del 31 no representaven res de poder en la seva comunitat, a soles per tindre la camisa brava podia tindre un gran poder, i aquest gran poder s'expressava en l'aval. Imagineu-vos unes persones que han estat 3 anys en la guerra, en l'exèrcit republicà, i ara han de tornar a fer la mili 2 o 3 anys, i ho han de fer no en una mili normal, perquè la majoria van a camps de treball, a batallons de treball i a camps de concentració. La guerra es va acabar el dia 1 d'abril de l'any 39. Janet s'havia presentat a l'Ajuntament, va tornar al poble i va estar 3 o 4 mesos treballant, fent algun jornal. I l'any 40, el gener del 40, arriba una ordre de Madrid, una circular reservada a l'Ajuntament, en la que els diuen que han de classificar a tots els soldats que han estat en el bàndol roig, els han de classificar. Es classifiquen en 3 grups. El primer grup serien els soldats que, encara que han lluitat en el bàndol republicà, les seues idees van en el moviment nacional. Segon serien els indiferents, són els que ni són addictes ni són contraris. Després hi hauria els desafectos, que serien les persones que han ocupat algun càrrec públic en la República, han estat en algun partit polític, d'esquerres evidentment, o algun sindicat. A Joanet el classifiquen com a desafecte. Els companys de guerra de Joanet també van ser classificats com a desafectes. Però aquestes persones van trobar avalistes, entre la dreta, avalistes que digueren que el comportament en el poble ja ha sigut bo. Un dels companys de Joanet, per testimonis que jo fa uns anys vaig sentir, havia estat cremant sants, però en aquest aval d'aquestes persones van dir que no, que ell havia estat, però havia estat per ordres de l'Ajuntament. Los rojos le obligaron a quemar los santos. Joanet no va trobar cap avalista. Els seus companys sí que van trobar avalistes. Considero que el ser d'esquerres i el guanyar les dretes, podríem dir, el Franco, amb el motiu el van declarar desafecte, no va sortir ningú al poble a avalar-lo perquè no se l'emportessin en el camp de treball, i una de les causes era perquè el seu pare havia sigut d'Ajuntament de la República i la seva cosina germana havia sigut alcaldessa en l'època de la República aquí a Terrateig, que va ser l'Isabel Montagut. Cal considerar que la repressió franquista, sobretot als pobles rurals, té un component molt clar d'antigues disputes, de qüestions personals, de qüestions familiars, de qüestions al voltant d'un camí, de qüestions de lo que és la vida diària en un poble, en lo qual, dins de lo que és la repressió franquista en els pobles, cal considerar sempre aquest component de vengança familiar, personal, econòmica, que després té el seu traspàs a una qüestió ja més política o ideològica. I aquesta qüestió cal valorar-la sempre en el que va ser la repressió franquista. El que fa és donar legalitat a una sèrie de qüestions que no haurien de ser legals, com són les vengances personals o familiars. Cal considerar que en la repressió franquista n'hi ha un component molt clar de les aberrants teories genètiques del nazisme que consideraven que
Les famílies tenien un gen que se traspassava dels dones als seus fills i que aquest gen era el gen de ser comunista, de ser esquerrà, i per això al castigar a una persona s'intentava sempre castigar a tota la família perquè tota la família hipotètica i teòricament portava aquest gen esquerrà dins del seu cos. Però la discriminació va ser tan gran en els Montaguts quan sempre ha sigut acabat en T, a l'apellido, i a partir del canvi de govern, tots els van acabar en D. Ell té firmat, conforme l'envien a fer, diguem, el servei militar, que era el camp de treball, i ell firma, i la seva firma surt en T. I en canvi, en l'informe li posen a l'apellido acabat en D. Janet torna a ser tallat, d'allí passa a la demarcació d'Alzira i en tren se'n va a Tarragona. I en el transatlàntic Argentina arriba a Ceuta i de Ceuta l'envien al camp de concentració, al camp de treball de Darchawi. I allí està quasi 2 anys. Aquests batallons de treballadors habitualment estaven dirigits pels militars que havien sigut africanistes, és a dir, que havien participat en les brutals campanyes imperialistes i colonialistes al protectorat del Marroc, i després en aquests batallons de treballadors pràcticament els van portar en els joves espanyols condenats a aquests batallons de treballadors de la mateixa manera que se l'havien comportat durant les campanyes del Marroc contra la població del Rif. Els maltractaments, la falta d'alimentació, els treballs duríssims, les malalties, en la part del Marroc habitualment en el paludisme, en moltes malalties associades a la dessecació d'aiguamolls, van portar que la mortalitat fora altíssima. Tenint en compte que era població molt jove, la mortalitat va arribar a uns extrems pràcticament increïbles, sobretot en el que van ser els batallons de treballadors del protectorat del Marroc i el que van ser els batallons de treballadors del Pirineu. Aquesta repetició del servei militar obeïa a 2 raons. Una, principalment castigar als que havien lluitat a favor de la República, fora de manera voluntària, fora de manera obligada, i després intentar reconduir la seva ideologia durant els 2 o 3 anys que durava la repetició del servei militar, a partir dels discursos de l'exèrcit franquista i a partir sobretot de les xerrades per part de l'Església Catòlica i per part de franquistes. Va ser un canvi rotund perquè ells no eren gent d'anar a l'església i en canvi, quan va venir del camp de treball, no va fallar mai, mai. Hasta inclús cego, l'acompanyava el seu germà i anava a missa tots els diumenges i totes les festes. No s'ho perdia mai. Joanet va viure en el seu germà, se dedicava a les feines de casa, sabia cosir, llavava, arreglava la casa. De matí, abans que el sol picara, anava un poquet a desmondar, a fer alguna feina agrícola, a portar l'horteta i poca cosa més. Eixia molt poc de casa. Ell anava a treballar al camp perquè deia que si no treballava no tenia dret a menjar. Això era una cosa que no sé qui li va inculcar, però li van inculcar que si no treballava no tenia dret a menjar. I també va ser molt trist que, quan va arribar l'època de la jubilació, el van matxacar tant que ell deia que no tenia dret a cobrar i va pagar sempre d'autònom. I li tenien que pagar la jubilació d'amagat. Li enviaven la jubilació a casa d'un veí. La rentada de cervell que li van fer allà va ser tan gran que no tenia dret a res. Una de les vegades que eixia de casa era a les festes de Terrateig.
ens el veiem portant la corda al Janet. El Janet no pesaria més de 50 quilos. Quan les vegades que jo ja vaig ser més gran i el veia i li deia va, menja, menja, li feia, i ell no duia dents, i llavors jo els comprava peix i els feia, menja, menja, i no puc menjar més, no. Però per què? No puc menjar més, no em deixen menjar. Se li marcaven totes les costelles, vull dir, en una casa que ell podia menjar. Va quedar, o sigui, desgraciat total. Però en canvi, dintre de tot, el que no li van poder treure va ser l'intel·ligència, perquè era intel·ligent. En tot este treball d'investigació m'he fet una pregunta, que és si els seus quintos no van tornar a fer la mili, no van tornar a anar a ningú camp de concentració, per què ells sí? Ningú de les persones que jo vaig parlar fa 10 o 15 anys ningú me va dir que Joanet estiguera cremant sants. Ningú m'ho va dir. Per què no li van canviar la classificació de desafecte a indiferent? Per a mi la resposta està claríssima. La seva cosina, Isabel Montagut, va ser alcaldessa de Terrateig en l'època republicana. I son pare, tio Batiste, havia sigut també regidor de l'Ajuntament. Això crec que són els únics motius pels quals Joanet va anar a un camp de concentració a Àfrica i va vindre en la seva vida totalment destrossada. El gran problema de la memòria democràtica a l'estat espanyol és que no apareix en els currículums escolars i que qualsevol xiquet o xiqueta acaba quart de l'ESO sense, moltes vegades, no sempre, lògicament, acaba quart de l'ESO sense conèixer el que va ser la República, la Guerra Civil i el franquisme, en la qual la seva socialització al voltant d'aquests temes ve a partir de mitjans de comunicació, de la seva família, del seu barri, etc. En la qual el coneixement de lo que va ser la democràcia republicana, la destrucció de la democràcia republicana i la violació contínua, sistemàtica i estructural dels drets humans durant 40 anys pràcticament no es coneix a nivell social i per això els discursos de l'extrema dreta o de la dreta radical estan calant entre la població jove del nostre país. És un problema del desconeixement a partir de les aules, és un problema de divulgació a partir de documentals, conferències i exposicions. I és un problema que el hauria replantejar des de l'Estat, que és el que fa els currículums escolars, i des de tots els historiadors i historiadores que abaixem dels nostres llibres acadèmics tan fabulosos per a fer conferències i per a fer divulgació. Jo el que va passar, el que tinc és pena, tristesa. Tinc tristesa del que va passar perquè gent molt jove i gent del poble, d'aquest poble i de molts pobles, que van ser castigats en plena joventut, que la joventut és l'època millor de la vida d'una persona, i els hi van desgraciar a la joventut. Molts els van matar i els altres els van desgraciar de per vida. Ja no van ser mai més persones. Això causa molta tristesa.